Monsenyor Sebastià Taltavull ha celebrat el tercer aniversari de l'inici del seu ministeri pastoral com a bisbe de Mallorca, després que exercís durant un any com a administrador apostòlic. Però jo no m'he aturat de donar-ne gràcies a Déu cada dia amb aquest aspecte. Sobretot, ho diré després, però ho vull dir endavant, ha estat entranyable viure aquesta experiència enguany, en tantes trobades, en tants moments que hem estat junts. El 25 de novembre de 2017 era una data assenyalada en el calendari de l'Església de Mallorca. Era l'arribada d'un nou pastor. Per això, la catedral va lluir les seves millors gales. Van ser dies intensos, de molta feina i de preparació, perquè tot sortís perfecte a la presa de possessió. El so de la campana major de la Seu, Neloi, anunciava que era dia de festa al Temple Major de Mallorca. Prop de les 11 del matí, Monsenyor Taltavull sortia del Palau Episcopal en direcció cap a la Seu, acompanyat pel nunci Monsenyor Renzo Frattini. Després de les paraules de presentació, el nunci apostòlic, tal com mana el cerimonial, manà que es presentassin al Col·legi de Consultors les lletres apostòliques, amb les quals el Papa Francesc ha anomenat bisbe de Mallorca a Monsenyor Sebastià Taltavull Anglada. Oïd, doncs, el Consell de la Congregació pels Bisbes. En la plenitud de la nostra autoritat apostòlica, a tu, dissols els vincles amb la dita església titular i amb el dit ofici d'auxiliar, et constituïm bisbe de Mallorca. A continuació, el nunci apostòlic convidà el bisbe Sebastià a seure a la càtedra episcopal i li oferí el bàcul. Monsenyor Sebastià Taltavull ja era bisbe de Mallorca. D'aquest dia, ja en fa 3 anys, i per celebrar una data tan assenyalada, el bisbe Taltavull va presidir una eucaristia en acció de gràcies a la Seu el passat 25 de novembre, el dia de Santa Catalina. Jo ho recordo d'una manera molt entranyable, molt, jo diria molt, que la vaig viure molt en tothom i amb molta alegria i amb moltes ganes de fer feina. Me vaig sentir com molt acuït, sempre ho he dit, m'he sentit molt estimat, i des del primer moment, perquè també no venia ben de nou aquí i m'anava trobant persones que ja coneixia, persones que ja mos apreciàvem, que som amics. Això jo crec que va facilitar també el començament i a continuar facilitant la feina que anem fent cada dia, també. A mesura que l'amistat creix, és molt més bo de fer les coses, i jo crec que la intenció que ha estat aquesta, a vegades les coses te poden sortir bé o no tant, però la intenció de provocar amistat i de fer possible l'amistat entre les persones, crec que això ens dona molta possibilitat de relació i també de resultat i de bon tracte. Un nou curs amb una nova estructura diocesana a tots els nivells. Més presència de dones en càrrecs de responsabilitat i amb una estructura dinàmica, simplificada i aposta decidida pels laics. És que jo crec que una església en què els laics no hi tenen paper, ni hi tenen presència, ni hi tenen responsabilitat, és una església molt mancada, li falta l'essencial. Els laics sou la immensa majoria de la Iglesia, sou la immensa majoria. Per tant, hi ha d'estar representada en la gestió per organitzar i per dur, jo diria, un poc el guiatge de l'Iglésia, que el laïcat hi sigui molt present, i hi siguin presents els homes i les dones, que crec que és l'equilibri que hi toca en tota institució i més en la nostra. I jo crec que això pot donar, ben fet, pot donar un nou to també a la nostra Iglésia. No només un to de representació, sinó un to d'acció, perquè jo els dic que en el Consell Assessor, junt amb el Consell Episcopal, en què hi ha tot, hi ha preveres, hi ha laics, hi ha laiques, hi ha un diaca, els dic, no només representen una àrea o un aspecte de sa vida, sinó que s'han de sentir corresponsables de tot. Un, encara que tingui un encàrrec per una determinada feina concreta dins la diòcesi, s'ha de sentir molt en comunió i molt responsable amb totes les altres. Per això no és tant a títol, només a títol personal, però pensant
que som, ja m'agradi la paraula sinodalitat, perquè vol dir que tots caminem junts. Moltes parròquies han rebut la visita de Don Sebastià per la celebració de l'Eucaristia i per trobades fraternes. En moltes d'aquestes celebracions ha administrat el sagrament de la confirmació a joves i adults. Ha conegut de prop els moviments eclesials, grups i associacions de fedels cristians que tenen una determinació per viure la fe i dedicar-se a l'evangelització i activitat missionera. En els difícils moments viscuts, per la pandèmia s'ha volcat a ajudar, amb recursos humans i materials, sense oblidar-se d'acompanyar i recolzar amb la seva pregària. I jo crec que aquí una feina important que han hagut de fer des de la diòcesi és estar al costat de tots els que estan en primera línia. Moltíssims metges i infermeres són cristians, formen part de les nostres comunitats i participen en les comunitats i les diferents parròquies. És a dir, l'Iglésia hi és present no només perquè hi ha un capellà que ajuda i un capellà que està present a un hospital o a una clínica o va a visitar una família. Un metge, una infermera cristià també està present i ets la mateixa presència d'Iglésia, diríem. Això ho feim en relació amb els malalts, però també ho feim amb atenció al dol. Veure que la família no hi és i el capellà ha hagut de substituir, diríem, aquell buit també familiar, que després ens pot trobar en el moment que es fa un funeral o que es fa una celebració a una parròquia. Però jo crec que són aspectes que no apareixeran molt en els mitjans de comunicació aquests, però són coses eficaces de feina diària, callada, que l'Iglésia està duent a terme en tants i tants llocs. Des de l'inici del seu ministeri pastoral, ha assumit nous reptes i noves claus per l'estructura diocesana que ha adoptat i adoptarà el Bisbat de Mallorca per als anys vinents, que parteixen d'un projecte concret per treballar per l'evangelització i fer realitat el Regne de Déu a l'illa de Mallorca. Animaria't molt també a que féssim feina per les vocacions, que molts puguin descobrir que poden fer aquesta entrega a la comunitat cristiana i a la societat, acceptant un estil de vida, com és l'estil de vida d'un capellà, que renuncia a tantes coses legítimes, però per dedicar-se a una en tot l'amor del món i dedicar-s'hi en cos i ànima, que això és el sentit també de la nostra feina. Però s'animaria que tant les famílies com tothom qui pugui valorar, diríem, aquest tipus de vida, perquè molts se puguin sentir cridats i responguin.